Bé, estic abrumada, tot i que conec perfectament la fira i sobretot els inicis i hem treballat molts anys plegades. I ara estic en un altre lloc, que és la xarxa de teatres d'Ateneus de Catalunya. Això vol dir la Federació d'Ateneus de Catalunya. La Federació d'Ateneus de Catalunya són en aquests moments 197 entitats de tot el país, entitats que són ateneus. Un ateneu és cultura, lleure, creació, comunitat. En un ateneu, que és on som ara, és un espai de cultura, és un espai de creació, és un espai de trobada, és un espai que és de molta gent que viu a l'entorn d'aquell lloc i que estima la cultura i té ganes de fer cultura. Llavors, des de la Federació d'Ateneus ja fa 10 anys que es va fer la reflexió de som tots aquests espais que van tenir el seu moment d'auge ja fa 150 anys, quan es van crear, on la gent consumia i creava molta cultura, i potser ara estem en un moment en què continuen havent-hi tots aquests espais, totes aquestes associacions, tots aquests grupuscles de gent activa, proactiva i empoderada i amb ganes de fer coses per l'entorn, però tenim uns espais infrautilitzats, aquesta seria la paraula. Llavors, una mica amb afany de resoldre això o de donar una sortida a aquests espais meravellosos que són els ateneus, com podeu veure, es va crear la xarxa de teatres d'Ateneus. Aquesta xarxa és un servei que ofereix la Federació en els ateneus, és a dir, tu ets un ateneu i pots decidir si vols formar part de la xarxa o no. Si formes part de la xarxa, tens uns avantatges i tens unes servituds mínimes, però sobretot com a avantatge tens, primer prens la decisió de que vols entrar en contacte amb el món professional, que seria la part que ens interessa del que estem parlant, és a dir, hi ha molts ateneus que només tenen les seves seccions de creació de cultura també, perquè són les seves seccions de dansa, de teatre amateur o del que sigui. Llavors, d'aquests ateneus, els que consideren que volen també utilitzar els seus espais més enllà del que generen internament, les seves seccions, és a dir, que volen obrir les portes del seu teatre a altres creadors i a creadors professionals, volen obrir les portes a això i volen obrir les portes també a una altra cosa molt més important, que és el veïnat que encara no els coneix, és a dir, el seu entorn, que no forma part de l'Ateneu, perquè històricament no hi han estat vinculats, i que potser ni sap que existeix, en el vostre cas teniu una façana enorme, però de vegades hi ha ateneus que tenen una façana més petita i igual hi ha un veí que viu al costat i no es pot ni imaginar el que s'arriba a fer dins. Llavors, una mica la idea és aquesta, obrir les portes als veïns. Això vol dir que com que els ateneus estan per tot el país, això vol dir recuperar una mica la idea o posar èmfasi en la idea de que tu pots ser un creador d'un poble que està a 100 quilòmetres de Barcelona, però tens un lloc on fer la teva activitat, on crear i on exhibir també. Llavors, amb aquesta finalitat és amb el que es va crear la xarxa de teatres d'Ateneus. Nosaltres som 40 ateneus en aquest moment, és una xifra que canvia. De vegades hi ha gent que decideix no podem, amb el Covid ha sigut complicat, hi ha hagut gent que ha dit no podem fer més del que ja fèiem internament, o gent que contínuament entra, aquest any entraran 3 de nous, vull dir que és una cosa fluctuant. És un projecte, jo diria, a llarg termini, perquè estem parlant d'un passat molt quantiós i molt llarg, és a dir, les entitats van néixer en una circumstància històrica i en una situació i ara ens trobem en una altra. Però la característica principal és entrar en contacte, aquestes entitats, entrar en contacte amb el món professional. Això és una cosa que potser molts dels artistes no sabeu encara, però la xarxa de teatres d'Ateneus de Catalunya és la xarxa de teatres més gran del país. O sigui, que treballa coordinadament, no n'hi ha cap altra. Hi ha la xarxa hi ha els teatres municipals, existeixen, és veritat, però no treballen coordinadament. Existeix el programa .cat que ajuda que els programadors mandrosos, perdoneu per si esteu aquí, directament es resolguin el problema.
Però nosaltres el que volem és, hola, som aquí i som 40 teatres i tenim ganes de programar coses diferents. Llavors, nosaltres, aquesta és la nostra web. La nostra web és una web, en realitat és una web de treball intern. Nosaltres a través d'aquí és com els programadors treballem de forma coordinada, com jo els envio informacions i ells m'expliquen, però també és una web externa perquè vosaltres pugueu xafardejar, tant si sou artistes com programadors, tothom, és una web oberta. Us expliquem qui som i com a Ateneu què podríem fer per accedir-hi i què oferim. Un catàleg d'espectacles, que ara us explicaré, quins teatres formen part de la xarxa, i després hi ha notícies que, com veieu, per exemple, ara en aquest moment, és una de les coses que us explicaré, un cop a l'any la Federació d'Ateneus coprodueix un espectacle amb artistes professionals, és a dir, inverteix uns diners en un espectacle que girarà per 30 teatres. No hi ha ningú més que pugui dir això quan crea un espectacle. Jo tinc un espectacle que ja sé que farà 30 bolos. Ho sabeu, tots els que ens dediquem al teatre o a la dansa o al que sigui, ho sabeu, és molt difícil tenir això. I és més, els artistes professionals, em poso ara el barret d'artista professional, sabem que les nostres produccions i nosaltres no existim si no girem. Per tant, el que necessitem és girar, perquè a Barcelona tu menges amb patates. O t'han contractat i estàs a dalt, o vas a taquillatge si tens sort. Per tant, estem parlant d'una xarxa i una possibilitat de fer molts bolos. Llavors, creem aquest espectacle, un cop l'any es crea un espectacle, no hi ha convocatòria oberta, no és una entitat pública, sinó que a partir de demandes que es fan o segons el que el Consell de la XTAC, que són tots els programadors, decideix, es busquen artistes que puguin fer una cosa aproximada d'allò que busquem i es decideix en comissió, hi ha una comissió, i aquest espectacle neix a principi d'any, s'estrena i ja sap que té 30 bolos. O sigui, jo en aquest moment ja tinc 32 bolos tancats per un espectacle que encara no s'ha ni començat a assajar i que s'estrenarà al febrer, sobre el Guimerà, perquè l'any que ve és l'any Guimerà. De la mateixa manera que aquest altre espectacle que veieu aquí amb el bàner, sobre un concert a la Casa Blanca, és la nostra producció de l'any 23, aquí, i ells han girat i ara acaben el 26 de novembre, fan el bolo 30 a Badalona, al Círcul de Badalona, i han estat girant per tots els Ateneus de Catalunya des que van estrenar al febrer. Llavors, això no és una producció 100% nostra, perquè necessitem, com sempre, que hi hagi altres ajudes o que la pròpia companyia aporti diners o que demani una subvenció o el que sigui. Nosaltres aportem uns diners, més, sobretot, l'important per nosaltres és no tenim diners, però tenim teatres. Llavors, cadascun d'aquests teatres paga un catxet en aquest espectacle. I aquest espectacle l'hem produït nosaltres i, a més gira per a tots aquests llocs. Això és una de les coses que fa la xarxa de teatres d'Ateneus de Catalunya. A més, a dintre del catàleg d'espectacles, que no us l'ensenyo perquè ara just estem tancant, per tant, hi ha propostes que ja estan a punt de quedar obsoletes i passarem a les següents. Nosaltres oferim en tots els programadors que es formen part de la xarxa una sèrie de propostes professionals, però de vegades molt a prop o també amateurs, és a dir, hi tenim esbars. Els esbars van molt bé en els Ateneus, funcionen molt bé, els agrada programar-los i al públic ateneu li agrada veure esbars. Per tant, això ho mantenim. I llavors els oferim també una sèrie d'espectacles amb els quals jo negocio amb els artistes i més que negociar un preu a la baixa, el que els demano és que ens proposin un preu escalat, perquè és la manera que considerem que podem fer xarxa. És a dir, si tu ets un artista i em proposes un espectacle, jo et dic, jo t'aconseguiré un bolo, però i si te n'aconsegueixo 5? I si te n'aconsegueixo 10? I si te n'aconsegueixo 15? I si en són 20? I a partir d'aquí fem un win-win en el sentit que, torno a dir, nosaltres no tenim diners, però som molts. Llavors això és una cosa que està increixent, diguem. Anem fent. A poc anem fent i anem aconseguint que aquests 40 teatres cada vegada programem més coses professionals.
El que fem, això funciona durant tot l'any, per tant, en qualsevol moment el programador pot accedir i demanar-me el que cregui convenient, els altres ho veuen, per tant, saben per on ens movem de preus, poden apuntar-s'hi o no, però sobretot nosaltres hi ha un cop l'any que ens tanquem, en aquest moment és un cop l'any, i elaborem el que en diem la programació coordinada. La programació coordinada és una programació en què ens posem d'acord en quins espectacles programem per aconseguir que aquest preu sigui més viable per més ateneus. És un dia que l'hem fet, ara ho hem fet a finals de setembre, 23 de setembre, entrem en una reunió tots els programadors i aquest any jo he sortit d'aquesta reunió amb 150 bolos a repartir entre 8-10 artistes, que es faran durant tot l'any. Llavors, com que vosaltres, com a xarxa de creació i d'exhibició de teatre, doncs nosaltres som com vosaltres. No ho produïm, en produïm una, però també sabem que el que explicaves tu, nosaltres portem molt temps fent aquest espectacle i l'hem fet amb 0.000 pessetes, perquè tots hem fet això alguna vegada, o sigui, el meu pressupost és aquest, 0, les ganes, i no vol dir que no siguis professional, vol dir que en aquest moment no estàs podent cobrar, però tu t'hi dediques a això. Doncs aquest espectacle, si de cop té l'horitzó de poder fer molts bolos, doncs en certa manera comença a ser rendible. Per tant, producció a priori no la podem fer, excepte amb una cosa, però ajudar a que es mogui i es canalitzi ho podem fer amb moltes coses, cada vegada més. Llavors, l'altra cosa, que en realitat és l'origen perquè em va trucar el Carles, i el Carles em va dir, podries explicar-ho tu, són les residències. En l'afany d'aconseguir obrir aquests espais que són els ateneus en els veïns i en els creadors, ja fa 3 anys, 4 anys, que es van crear les residències. En diem residències artístiques perquè no són residències tècniques, que és una cosa que moltes vegades és el que l'artista necessita. I on nosaltres potser estem una mica no sempre preparats per fer una residència tècnica, perquè una residència tècnica, sobretot el que vol dir que tens un tècnic i que tens un material. Llavors, els ateneus que formen part de la xarxa tenen un material, però potser no és tot el material que necessitaria comprovar l'artista o que li ajudarà a implementar el seu espectacle. Per tant, són més espais on assajar, crear, provar, i també elaborar un espectacle amb una tècnica que molt probablement s'assemblarà als bolos reals que podràs fer a la vida, perquè tu et pots imaginar un megabolo, però si després vols voltar, doncs potser realment hauràs d'anar a un nivell una mica diferent. Llavors, aquestes residències inicialment eren només proposades en els ateneus de la xarxa de teatres d'ateneus, és a dir, en aquests 40 ateneus. Els artistes hi havia unes dates en què els artistes deien nosaltres tenim aquest projecte i el volem tirar endavant i ens agradaria fer-lo a tal lloc. La nostra obsessió és, insisteixo, que si tu ets d'Igualada no et calgui anar a Barcelona a assajar, perquè potser no és a Igualada, però és que potser a Capellades hi ha un teatre que t'obre les portes i tens tot el matí per tu per poder assajar. Aquesta seria com una mica l'obsessió. És cert que amb els anys que les coses no hagin anat així, la gent ha anat molt cap a Barcelona i et trobes un que és d'Igualada, que viu a Barcelona i que vol assajar a Barcelona. Dius, nano, si ho tenies allà al costat de casa. O sigui, una mica seria aconseguir aquest quilòmetre zero de país i que des de tot arreu es pugui ser creatiu i creador des del costat de casa teva. Per això, quan nosaltres fem la convocatòria, inicialment posem en quines comarques te vindries o et semblaria bé que hi hagués d'assajar. Llavors això ens funcionava bé, a partir de que l'artista diu doncs a mi em va bé això i això, ho difonem internament en els ateneus a veure qui ho vol, evidentment no és gens obligatori, és una qüestió de que l'ateneu ho decideixi i es posin d'acord amb els horaris. Aquesta infrautilització dels espais dels ateneus és als matins, com ara mateix som aquí, i segurament a la tarda teniu moltes activitats, o la majoria d'ateneus a les tardes tenen moltes activitats. Però al matí, en canvi, està infrautilitzat en l'espai que diuen polivalent, els teatres tenen els teatres sense utilitzar, per tant,
sempre hi ha espais que els matins estan lliures. Sempre és un acord entre artista i Ateneu. Aquí nosaltres, inicialment, sí que com a coordinadora i com a federació hi estàvem molt posats, però finalment també la federació no té cap mena de voluntat de dir com s'han de fer les coses, d'ajudar, sí, d'acompanyar, però una mica la idea era quasi millor que entre vosaltres dos us poseu d'acord. Un cop us poseu d'acord, doncs ens ho expliqueu, però millor Ateneu i artista directament. I nosaltres servir com a vehiculadors perquè es trobi l'artista i el teatre. Un artista busca teatre i un teatre que busca artista. Per què el teatre busca artista? I quin és l'intercanvi? Això sempre ha sigut s'ha plantejat com un intercanvi sense diners pel mig, és a dir, és un intercanvi en espècies. Nosaltres assagem als matins, que encara que us pugui semblar que això té un cost zero, no és mai així. L'Ateneu ha d'obrir, hi ha d'haver algú que obri, hi ha d'haver unes llums, hi ha d'haver un... etc. I l'intercanvi és tu estrenes i aquesta funció me la dones sense cobrar-me-la i el que surti del taquillatge m'ho quedaré jo. El plantejament és aquest, sense diners pel mig, perquè aquestes produccions que s'han de fer amb tant d'esforç també puguin arribar a bon port i perquè serveixin per estrenar una cosa que potser d'altra manera no s'hauria pogut estrenar. Què hi ha darrere d'això també? Doncs hi ha entrar en contacte amb una entitat de la qual ets veí. O sigui, tu no ho sabies, però mira, és que igual jo no m'apuntaré a la secció d'escacs d'aquest Ateneu, a la secció de bàsquet o a les caminades o diferents seccions que tenen els Ateneus, de teatre amateur, de dansa, però jo ja he entrat en contacte amb un espai on es fa cultura i jo sóc un creador de cultura que visc a la vora d'aquest espai. Per tant, està per inventar quina és la relació que acabarem tenint. No ho sabem, però parleu-hi, parleu amb la gent de l'Ateneu. És a dir, el que recomanem a l'artista és un cop hi ets, ostres, potser es crea una sinergia que et permet arribar a ser algú que de tant en tant està allà. Potser pots oferir-te per fer unes classes en els que fan dansa, potser pots oferir-te per fer una masterclass un dia, o potser pots, no sé, són espais oberts, gestionats per assemblees, és a dir, és una cosa que no té una gestió àgil i ràpida, però que té la garantia de que hi ha molta gent que s'ho pensarà, s'ho mirarà i ho valorarà. Per tant, és un lloc on entrar. O sigui, us diria, fins i tot si no hi hagués les residències, si teniu un Ateneu a la vora, és un lloc on dir, hola, soc veïna, què puc, o on, o què. Com que hi ha les residències, doncs és una manera més ràpida de fer-ho. Després, al cap d'un temps, vam decidir que les residències no calia que només fossin en els Ateneus que són de la Ixtac, sinó que era una modalitat que obríem per tots els Ateneus, pels 197 Ateneus que estan federats, i per tant és indiferent, ja no cal ser de la xarxa, només el que cal és tenir un espai i ganes d'entrar en contacte amb artistes professionals. Si he de parlar de les residències que es fan a través de la Federació d'Ateneus i per tant de les residències que es fan a través dels Ateneus, hi ha altres Ateneus, com és el cas d'aquí, que tenen la seva pròpia línia de residències i que ja han fet aquesta feina, diguem, i ja estan en contacte, o saben com buscar, o saben on promocionar-ho, per entrar en contacte amb artistes que vinguin a assajar i a estar a casa seva i a estrenar. Ara les bases ja no diuen ni tan sols que calgui estrenar, per tant és ben bé l'acord que arribi l'artista amb l'espai. Nosaltres necessitem assajar 3 setmanes. Estrenarem el grec no sé quan, però després et vindrem a fer un bolo gratis, o jo què sé. Això són coses que vosaltres, que els artistes ja poden anar decidint. A veure, tu em demanaves, el Carles em demanava, em feia tota una sèrie de reflexions. Crec que ja us he explicat això, el que significa un Ateneu en quant a arrelament al seu entorn, i com potser en algun moment hi ha hagut, o podríem considerar que hi ha hagut com una separació del seu entorn, o potser hi ha nouvinguts en els quals no s'ha arribat, doncs aquest és el moment d'obrir-se més enllà dels que tenim de sempre. Nosaltres és que som socis perquè el meu avi ja ho era. Doncs, i el que no, el que acaba d'arribar al barri no vol ser de soci o no vol utilitzar-ho, una mica és aquesta la raó de ser. Llavors, sobre la relació amb l'arrel tradicional, que
que això, diguem, és una part d'avui, diguem, em sembla, de la trobada d'avui, però no sempre és sobre això. Clar, els ateneus tenen seccions directes d'arrel tradicional, tenen vinculat un esbart o tenen el teatre amateur. Clar, el teatre amateur és tot un món que tampoc no sé, jo recordo molt a l'inici de la Fira Mediterrània, també el teatre amateur també hi era posat i no, era com difícil trobar l'encaix. A més, el teatre amateur vol girar, vol fer bolos, vol viure d'això. Això ha d'anar a una fira, un teatre amateur, si després tampoc no té grans problemes per fer bolos. Per tant, el teatre amateur és com un món a part, però les persones que fan teatre amateur són persones interessades en el teatre i les persones que fan teatre professional també són amants del teatre, que és el que vindria a dir la paraula amateur. O sigui, aquí tots som amants del teatre i tots el que volem és que tiri endavant. Per tant, no hem de fer tanta diferència i cadascú ho prioritza el que prioritza. El professional prioritza viure d'allò i l'amateur ho fa com a més. Però això dona molta vida als ateneus també i és el que també permanentment fa contacte amb el món del teatre. És veritat que la xarxa i el anar-me a buscar a mi una mica era buscar un punt de connexió amb el món professional. I aquests són els camins que s'han anat buscant i que bé, n'hi ha d'altres. I sobretot durant el cap de l'any sempre hi ha moments en què hem d'organitzar un cicle de música no sé què o de teatre no sé què. Llavors es busquen coses i s'intenten fer a més d'un ateneu i anar-los proposant coses. No sé, diguem, us puc explicar més coses? Suport a la creació? Lali, crec que ho has apuntat tot superbé i de fet volia recordar la primera trucada que vam fer, que em vas parlar del concepte de quilòmetre zero, a mi se'm va quedar gravat al cap i com soc una mica obsessiu amb algunes idees que se'm posen al cap. Ara deies una altra dada que per mi és superimportant, que són 197 ateneus federats. O sigui, abans comentaves que hi ha 40 teatres i que ja és una xifra brutal, però també hi ha 197 ateneus a tot el territori. O sigui, és un desplegament espectacular per treballar al quilòmetre zero. I a més jo crec que estem parlant molt ara, perquè la majoria de persones aquí som artistes i tenim un interès en fer una residència, però també, per exemple, després escoltarem el testimoni de la Unió, que és el cas d'un ateneu que no té teatre, de fet sí que en tenim, però estan en obres. I partint d'aquesta limitació de no tenim un teatre, vam dir, podem muntar un viver, un programa de suport a la creació, i ens hi vam aventurar. I aleshores penso en aquests 197 ateneus, alguns potser no tenen espai local, però una gran majoria crec que sí, quina potència que té això a l'hora d'acostar. Jo crec que en aquest sentit la Federació d'Ateneus, a través de l'Ixtac, també s'ha prot, hi ha com un diàleg necessari i super imprescindible per acostar aquests recursos, perquè realment hi ha més recursos dels que ens imaginem moltes vegades. I després sí que feies menció al tema de la creació, de la relació entre els ateneus i la real tradicional. Els ateneus porten 150 anys de forma continuada existint a Catalunya, i això, comptem amb esbars, amb diferents expressions de cultura popular que la gent fa molts anys amb la ciutadania activa s'hi van associant i ja comptem amb una expertesa. És a dir, hi ha un bagatge aquí, no partim de zero. I jo crec que també depèn de cada ateneu, però els ateneus també tenim més recursos dels que sembla. Potser disponibilitat econòmica no, però com apuntaves bé abans, molts ateneus tenen una persona alliberada, dues persones alliberades, fins i tot alguns que tenen gerències. Per tant, hi ha uns professionals també del sector, el món ateneístic dona feina a molta més gent de la que ens creiem, que també jo crec que les artistes estan interessades en poder aprofitar aquests recursos. Sí, amb això són molt diferents les entitats entre elles. Molt diverses, hi ha molta diversitat i molt heterogènia al món ateneístic, que la Unió i l'Ateneu Sant Cugatenc, per exemple, són dos tòtems d'Ateneu que no són representatius segurament de tota la diversitat que hi ha, però crec que és superimportant. I després també crec que els ateneus
també hi han de veure una oportunitat, i crec que això també la FAC, la Federació d'Ateneus, pot tenir un paper, i l'està tenint, en veure quines oportunitats hi ha en fer aquest paper d'acollir o d'obrir-se més al món de la creació, sigui d'arrel o contemporània. 197 Ateneus a Catalunya, doncs potser alguns diuen doncs és una cosa que no ens havíem plantejat, i jo crec que hi ha uns beneficis, a part que, a més de l'impacte social que genera això, doncs també a nivell pràctic, jo que em dedico a demanar subvencions, doncs penso hi ha oportunitats de finançament, hi ha oportunitats també de generar unes prestacions de servei, etcètera. O sigui que és un diàleg, al meu veure, supernecessari. I però moltes gràcies perquè m'ha semblat superinteressant. O sigui, jo us he parlat de 40, però no vol dir que els altres 130, 90 menys 40, 150, no tinguin teatre. N'hi ha molts que tenen teatre, senzillament ja tenen potser algú alliberat que els hi serveix. La Xtac és més, diguem, no és que jo els hi faci de programadors, sinó que el que s'intenta és donar-los eines per arribar a ells, per fer-ho ells, I el que passa és, diguem, la cosa és veritat que té un funcionament lent, perquè el funcionament assembleari ho és, té el que té de bonic, però té el que té de complicat, de complexa, i tu dius, ostres, feu això, val, que ho pregunto, que tenim junta el dijous que ve, vale, vinga, quan feu la junta i l'assemblea ja heu votat, ja heu decidit, tal, i llavors el retorn no és immediat, tot això és una cosa que és lenta, però jo diria que és el que més pot afectar l'artista és això, res més. La resta és gent que estima el lloc on estan i que tenen ganes de que s'hi facin coses per la gent amb qui conviuen. Per tant, sempre és un bon lloc on trucar a la porta si ets veí, sempre. I llavors nosaltres el que fem és intentar fer funcionar de catalitzador. O sigui, ho podeu preguntar a la Xtac, igual que nosaltres oferim a tots els ateneus els 190, si voleu ser de la Xtac, senzillament serà una manera d'estar més a la vora de tot això perquè nosaltres anem entrant en contacte amb aquest món. Per exemple, el cas del Pla d'Impuls a la Dansa que ens ha explicat la Marina, entre la Fira i la Federació també hem fet un pacte i ara hem tancat aquesta setmana, encara ens balla una data, però tancarem, i esteu implicats, alguns de vosaltres que us he trucat per demanar bolos, i en tancarem 16, o sigui 16 esbars d'aquests que en formen part del Pla d'Impuls a la Dansa, giraran per Ateneus de Catalunya i potser no haguessin pogut girar si no fos d'aquesta manera que ho hem organitzat. O potser un hagués contactat amb el seu esbar de referència i ho hagués fet, però d'aquesta manera fem país voltant i movent-nos i fent que els ateneus estiguin oberts a l'activitat cultural que hi ha i a la creativitat. No sé si voleu saber alguna cosa més. No. Aviam, digue'm tu què m'has de dir. Una persona afectada, Explica't. soc president de l'Ateneu de Sant Cugat i també de la Federació i representant de tots els Ateneus de Sant Cugat, de la Federació d'Ateneus, i per tant doncs, una certa implicació també hi és. No? I t'agraeixo molt la vostra feina perquè realment doncs, esteu fent una feina intentant. Jo potser podria parlar una miqueta amb aquestes competències que hi ha entre els centres cívics i els ateneus, que és un tema al qual sempre estem una miqueta preocupats. Però és un tema que tenim a Barcelona. No, també teniu a Barcelona, sí. És a Barcelona. No, i aquí a Sant Cugat també, pots tenir uns... I a Sant Cugat. A tot arreu. A tot arreu hi ha aquestes competències en edició, perquè no passa res. La competència sempre és bona i per tant jo celebro que hi hagi aquesta competència. Però sí que d'alguna manera els ateneus hauríem de ser més generosos amb les sinergies amb altres entitats de la població o del barri o de la ciutat. Hauríem d'intentar tenir un conjunt d'activitats. Nosaltres a l'Ateneu de Sant Cugat no fem coses de teatre, perquè ja hi ha la Unió que fa la cosa de teatre, però sempre en un moment determinat es diu, escolta, podríem programar aquesta cosa perquè penso que pot ser interessant i llavors tenim aquestes sinergies que jo penso que fa falta, anem a dir moltes vegades, en les entitats locals també. Per tant, aquesta generositat, aquesta agrupació d'interessos val la pena que anem forjant. I això és molt important, diríem, perquè si no... I no és fàcil, Àlvar. I no és fàcil.
No, perquè hi ha llocs que històricament el casal eren els d'A i el casino eren els d'A, i ara posa'ls a treballar junts, impossible. En alguns llocs passa això. És culpa també nostra, perquè nosaltres, evidentment, estem cuidant la nostra botigueta i, esclar, ens interessa poc la dels altres. Vull dir, aquesta sensació, de fer coses només individuals, jo penso que hauríem d'intentar anar més lluny i intentar fer coses més col·lectives, no? Sempre suma. I, per tant, això sempre suma, d'alguna manera, no? I, per tant, la gent que és de la població doncs veurà aquesta sinergia i, d'alguna manera, tindrem una certa implicació tots plegats i que la gent s'impliqui en les entitats i que es faci soci de les entitats, perquè, evidentment, hi ha aquesta mandra. L'altre dia un article diu no, és que les entitats són molt cares perquè feu moltes coses. Dic, bueno, és que som cares? No. És que la cultura costa diners. És que hem acostumat a la gent, a través dels centres cívics i tot, que tot sigui gratuït i no pot ser tot gratuït, és impossible. Hem de buscar solucions perquè la gent que no pot accedir a les coses de cultura amb un cert econòmic que tingui la facilitat i que el públic pugui ajudar amb aquesta gent, no? Però les entitats no podem fer coses gratuïtes de per se, no? Perquè evidentment no tenim aquestes possibilitats, no? O sigui, aquesta sinergia, jo abogo perquè les sinèrgies entre entitats i el creixement de les entitats serà a través d'aquesta sinergia. Sí, i abans tu i jo parlàvem de la relació d'un Ateneu, que recordem és una entitat privada, popular, però privada, és a dir, darrere hi ha uns propietaris o una associació que ho gestiona que és privada. Sí, la relació que pugui tenir amb l'Ajuntament a on està. Moltes vegades aquell teatre és el teatre del poble, no n'hi ha un altre, per tant l'Ajuntament hi té un interès i ara comentàvem d'algun Ateneu que és que l'Ajuntament ens el deixa 2 dies l'any. Hòstia, som els de l'Ateneu, som els que ho fem tot, però el teatre, com que ens l'ha arreglat l'Ajuntament, però ja sabeu, les servituds aquestes ja sabeu de què parlo. Això és una cosa. I després respecte a allò dels centres cívics a Barcelona, no sé si ho coneixeu, però hi ha aquest cicle que es diu Barcelona Districte Cultural. Això és una idea fantàstica. Jo hi vaig ser com a XTAC, m'hi van convidar a formar part de la comissió i està perfectament ben organitzat, tant de bo. Vull dir, és com si jo als Ateneus pogués tenir 10 ajudants, doncs allà hi són, no? Què passa? Que programen, i molt bé per l'artista també, perquè li programen una sèrie d'espectacles a Barcelona cobrant, està molt bé, però llavors és gratis pel públic. I llavors dius, ostres, no sé jo si hauria de ser així. Perquè aquí sí que nosaltres, jo tinc un Ateneu i al costat tinc un centre cívic, som susceptibles de programar el mateix, jo hauré de cobrar entrada, preu popular, perquè els Ateneus fem preu popular sempre, i ell ho farà gratis. Això té el nom de competència deslleial, no? I sobretot té el nom de la cultura, val uns diners. Hem d'acabar. Pots continuar la conversa ara perquè fem la pausa i ja està. la sentíssim em sap supergreu, però... No, i ara. Gràcies.